Molt bon dia i benvinguts a Ca Nostra. Estem en el restaurant Sa Caleta. És un restaurant familiar del sud de l'illa d'Eivissa que du obert ja 38 anys i avui us vull presentar un plat que per jo és el plat estrella, per almenys és el que més m'agrada a la meva carta, que és el guisat de peix. És un plat que mos va deixar la recepta la nostra majora i hem fet aquí un petit bodegón perquè pugueu veure quins són els ingredients que usarem i vos contaré primer un poc la història d'aquest plat. Està clar que és un plat totalment mariner. Lo important i la base d'un bon plat és el producte. Avui mos ha arribat peix, tenim un dèntol espectacular, tenim un pagre molt xulo, tenim un parell d'aranyes de campionat molt grosses i he dut també una càntera perquè us volia explicar que antigament quan els pescadors s'ajuntaven per fer aquest tipus de menjars, els guisats de peix, en família, amb amics, usaven per suposat aquests peixos, però també usaven una varietat bastant més grossa de peix perquè la mà té una varietat molt alta. I, per exemple, he volgut posar una càntera, que és un peix que al mercat no té un valor molt alt, però en el guisat de peix queda espectacular. Amb l'aranya passa alguna cosa parescut, és un peix que ha anat desapareixent dels nostres mercats, però ben preparat és un peix totalment meravellós. Aquí tenim llavors un poc el que s'usa com a base, que és una bona pebrera, una bona tomata, all, julivert, ceba i aquí tenim ametlla picada. També tenim la certificació ecològica, però per nosaltres i la nostra filosofia el més important és que sigui quilòmetre zero, que estigui produït el més a prop de nosaltres i que d'alguna forma involucri a tots els productors locals en la nostra cuina. Aquí tenim patata vermella i vissanca, ja la tenim cuinada i això és el caldo de peix que d'alguna forma és la base. Com començaríem aquest plat? El primer és fer un bon sofrit usant ceba, tomata, all, julivert, bon oli i sofregint fins que arriba un moment que aquest sofrit ha quedat un poc com un puré d'un color marró, ha mullat tot el seu gust i en aquell moment podem salpimentar, pebre negre, un poc de sal, un poc de colorant que sempre usam i per suposat el safrà. Una vegada està ben salpimentat li donem una petita fregida a les patates perquè quedin més compactes. Abans hauríem fet un fumer que se li diu o un caldo de peix. En aquesta olla hauríem posat aquest sofrit, li tiraríem el caldo i acabaríem de bullir les patates, ficaríem les patates. Per una banda tindríem aquest tipus de peix talladet, salpimentat i quan la patata estigués 5 minuts d'acabar la seva cocció, ficaríem el peix. Hi ha peixos que tenen una cocció més ràpida i uns altres que tenen una cocció més lenta. Per exemple, aquí començaríem posant els peixos que són en carn un poc més dura, com per exemple el dèntol, que tarda un peliu més en la seva cocció. Seria el primer en entrar, un minut o un minut i mig després entraria un poc d'aranya, un poc de càntera, un poc de pagre. En els 4 minuts ja només li quedaria un minut i mig per acabar d'estar el plat. Tindríem separat una picada que per nosaltres és molt important, que torna a tenir all, julivert, un poc de caldo de peix, una patata tota matxacada que ens ajudarà a compactar un poc més el caldo i la nostra ametlla que l'hem torrat i l'hem picat. Tot això ho tindrem fet amb una espècie de salsa perquè l'hem batut i quan ja li queda un minutet per acabar de cuinar el ficam dins, el remoguem tot i el plat queda totalment acabat. 2 minutets de repòs, 3 minutets de repòs, ja podem anar obrint un bon vi. Avui he dut un vi eivissanc, que a jo m'agrada molt, i estaríem preparats per seure a taula, disfrutar d'aquestes vistes i menjar-nos un plat molt tradicional i a la vegada molt actual.